Hola, sóc el Lluc dels Booktubers del Crèdit i avui us porto una ressenya sobre Ets genial. Aquest llibre és un llibre una mica així per dir-ho com d'autoajuda, tot i que no és ben bé això, és més aviat un llibre motivador, més que així d'autoajuda, i que bàsicament, així res fets, et parla de com aconseguir ser genial amb el que tu vulguis. O sigui, jo sé, que vols jugar als escacs, doncs aquí et diu com ser genial en jugar als escacs. Si vols aprendre a muntar a cavall, aquest llibre et diu com muntar a cavall. Com ser genial muntant a cavall. Si vols ser booktuber, aquest llibre et diu com ser genial per ser booktuber. I així amb totes les coses que puguis imaginar del món. Aquest llibre és escrit originàriament en anglès per Matthew Syed. Doncs bé, aquest llibre, els de l'editorial Flamboyant, que són els que han publicat aquest llibre en català i castellà, han fet la traducció en català i castellà, com acabo de dir, i em van enviar el llibre perquè jo donés la meva opinió sobre la traducció, perquè li fes una ullada, a veure si pels joves, que és pels quals està dirigit aquest llibre, era un bon vocabulari i tal. Per mi, que soc jove. Bueno, és igual. Total, que al final em van donar l'oportunitat de fer això, mireu. Doncs bé, això, vaig escriure una ressenya molt curteta així, de 2 línies, com veus aquí, explicant una mica el que jo vaig sentir després de llegir aquest llibre. A més, a part de dir-te com pots arribar a ser genial tu, també posa exemples d'altra gent com ha sigut genial a la seva vida i com ho han aconseguit. A més, també ens parla, a part de gent famosos, a part de famosos que han aconseguit ser genials, normalment per això són famosos, també parla sobre ell mateix com va afrontar les adversitats per arribar a ser genial, però ell no diu que és genial perquè quedaria molt malament que ell mateix digués que ell és genial, no? Dic jo. A més, aquest llibre fa una olor molt bona. Moltes gràcies a l'editorial de Flamboyant per haver-me donat aquesta oportunitat d'expressar el que sentia amb els llibres i tal, concretament amb aquest llibre, aquesta vegada. I bueno, si ho volen repetir, jo no tindria cap problema, Bueno, fins aquí la ressenya d'avui. Espero que us hagi agradat, que us llegiu aquest llibre. Xulo. Perquè a més està il·lustrat perquè no es faci pesat per ningú, vull dir, no sé. Recorda una mica alguns que m'he llegit, només, de l'Albert Espinosa, que vaig ressenyar una vegada, aquí per Sant Jordi del 1493. Us deixo aquí per si voleu veure el vídeo aquell i ens veiem en un altre vídeo. Adéu!